si sumam terra, velocitat i derrapatges espectaculars, el resultat és Carcross en estat pur. Si canviem la terra per l'asfalt i li afegim una pilot, el resultat és el futur de l'automobilisme illenc en clau femenina. I si viatjam enrere en el temps i passam a les dues rodes, trobam el mite del motocross balear. Un conjunt d'engranatges perfectes que trobareu a Dalt i Gas.